Quan ens posarem a dinar a les 5 de la tarda? Això que és una cabra o ben cabró? Passa per aquí l'aigua. Forat. Has d'arribar aquí, a veure. Ara les gòbies. No sé, per allà, per l'altra banda. Les gúbies, el parissal, eh? Això mateix. Molt bé. Vaja racó, eh? Sí, molt bé, preciós. I t'he sortit d'això? Nadant, sí. Sí, ja, ja. Però l'aigua tampoc cobreix massa, no? Sí, hi ha un poc que sí. Hòstia, la motxilla, però no tenim ni força per treure'ls els de motxilla. Y lo que
se'n surt rompant i surt volant. Escardat, aquest porc. Està molt escardat, sí. Era el millor. El cim de l'Areny. Bon, de qui com se diu això? El cim de l'Areny. L'Areny, bueno, en casa si no el coneixes. El cim de l'Areny. Què, ha quedat bé? L'altre. S'ha de fer un altre, no? Se va que está mirando hacia abajo, eh? Patatona. Vinga, un altre. He hecho teatro del bueno. Ah, vale. Teatro del bueno. Ya he hecho teatro, vale. Teatro del bueno, ¿eh? Vale, bueno. Pero es que nosotros estamos obras. Sí, como decía Mourinho, teatro del bueno. ¿Está grabando o no? Sí, claro, está grabando. No. Bueno, que... Es millor vista des de la manera.